a tuttes, Jay abbiamo il piacere di vi presentare la Glazio St. Martí che si trova a Muissac di Tarn e Garonne. Datum mai o menys del segle IX, mas us escapament mostren que abans la Glazio hi havia una vila galormana. Fuguet creado mai o menys al segle III o IV. És precisament sus las terres d'aquella vila que fuguet creado la Glazio. La Glazio reprend donc exactement le plan d'une balnéarie d'une villa antique, mas amb un estil d'architecture gothique flamingent. Hi ha també des pinturos del segle IX que fogueren conservados. En aquella época, la Glazio St. Martí foguet decorado d'un ensemble de peintures représentant la vida del Christ. Per exemple, al plafond, on pot veure Jesús amb los símbols dels quatre evangelistes alentour d'ell. À la mitad del segle XIX, la Glazio fuguet progressivament abandonada. Le camí de fer que passa per Muissac debió absolutament ésser a costat del costals per pas ésser en zona inundable. A un moment se parlet de destruir la Glazio, mas de mercès a destajan de Muissac, la Glazio fuguet classat monument historique et donc protegido. Formeron des talux per far passar los trens a menys d'un metre de la Glazio. Aquello talux funcionan como d'esponjos. Retenun l'aigua de pluja que dintre puei dins la Glazio. Juei, los fundaments són banyats tous temps. Dempuei lo començament del segle XX és barrado a la visita e hi ha pas mai de mesos. Al jorn d'avui, aquella Glazio ha un gran interès historic. Encara un gran nombre de cercaires i fan de recercos. Nos permeten de comprendre l'histoire de notre ville.